Aturem l'enriquiment privat de les grans empreses energètiques. Alimentem panxes, no butxaques. La banca estafa, roba i especula. El turisme és cultura, no una marca. Jo faig pam a les grans multinacionals energètiques, perquè existeixen alternatives. Les energies renovables et permeten la sobirania energètica. Ha arribat el moment de fer pam a les grans superfícies, que exploten a qui produeix i a qui consumeix, perquè existeixen alternatives de consum de proximitat, de comercialització justa i d'agricultura ecològica. Totes i tots podem fer pam a la banca perquè existeixen alternatives com les finances ètiques i solidàries, els instruments cooperatius, les monedes socials o el suport mutu entre desposseïts. Fes pam al turisme de masses que destrueix territori i cultura, perquè existeix una alternativa, el turisme de proximitat, responsable i cooperatiu. Pam a Pam és un mapa col·laboratiu i d'economia solidària de Catalunya. Una iniciativa de Satem i la xarxa d'economia solidària per transformar el nostre entorn a través de la cistella de la compra. Hi podreu trobar tots els sectors de l'economia solidària i a tot Catalunya. Pam a Pam és l'instrument de detecció i d'identificació a Catalunya dels projectes d'economia social, solidària i alternativa. És la demostració de que una altra economia ja existeix. Pam a Pam és un projecte col·laboratiu en el qual entre moltes persones intentem donar a conèixer iniciatives de consum responsable i d'economia solidària a tot Catalunya. Les Xinxetes Taronja som la comunitat de persones que rebem les vostres iniciatives. Les anem a entrevistar, les coneixem, decidim si encaixen dins el que considerem d'economia solidària i les pugem al mapa perquè tu les pugues visitar. L'economia solidària és una economia social que respecta producte i productors i que està a l'abast de tothom. L'economia solidària és proposar alternatives al capitalisme. És un procés de construcció d'alternatives pel bé comú. És una economia més repartida. Que cada cop que consumim estem decidint en què invertim els nostres diners. Com més se'n fa, com més n'hi ha, doncs més noves oportunitats hi ha, més repartiment de la riquesa hi ha i més aprofitament dels recursos existents hi ha. L'economia solidària és el nostre temps de vida fora del capitalisme. Pam a Pam és el teu mapa. El mapa de les persones que creiem que l'economia ha d'estar al servei de la gent. Coneixes alternatives? Proposa-les al web. El mapa el fem créixer entre tots i totes. Uneix-te a la comunitat Pam a Pam. Registra't al web, comenta, valora, proposa punts i coneix les alternatives que tens prop de casa teva. Entra a pamapam.org i descobreix l'economia solidària a Catalunya.